Un nou document ha caigut en mans dels historiadors que estudien com es va viure la Guerra Civil a Mallorca. Són llistes de presoners que van ser traslladats des de centres de reclusió de Palma cap a Porreres, a més del registre d'alguns afusellaments. L'historiador Tomeu Llerí diu a les mans part d'un document que fins ara no havien sortit a la llum. Es tracta d'una llista que va de l'any 1935 fins als inicis del 37, on es reflecteixen les sortides i els alliberaments dels presos que estaven reclosos a les presons de Can Mí, al castell de Bellbó i Can Sales, i que van ser traslladats a Porreres. Però aquest, pel que fa a gent que presumiblement varen dur a Porreres darrere de Creu Iva, els varen afusellar durant la guerra, és un document cabdal, perquè ens parla dels ingressos a presó, però molt especialment de les tretes. I en aquest document hi trobem noms que varen desaparèixer i, com he dit abans, presumiblement aquí a la Creu de Porreres. A aquest document hi trobem dades com que el dia de Nadal de 1936 són alliberats 62 presors de Can Mí i de 7 de Bellbó. També hi ha registre del 4 de gener de 1937 on 10 presoners són assassinats. Aquest és l'oratori del Santa Creu. En aquesta paret de darrere és on se duen a terme els afusellaments, principalment al vespres. Després, atreçant el camí de Banyoles, hi ha el cementeri de Porreres, on hi ha les fosses comuns. A aquest indret, cada 14 d'abril, s'hi celebra un emotiu homenatge a tots els que foren afusellats. Ara està previst que s'arregli i que s'instal·li una còpia del mural d'Andreu Pasqual que hi ha al bosc de la memòria de Calvià.